Passejar per la Fira de la Salut de Montcada és sinònim de formació i informació. Informació sobre les associacions relacionades amb diferents patologies. Formació en molts aspectes de la salut que o bé no coneixíem o bé dubtàvem. Si queremos bajar de peso, tenemos que eliminar todas las grasas. Todas no, perquè hem dit que n'hi ha bones, que són necessàries. I han fet un recorregut inicial i ens han donat alguna explicació molt important, a majors i a menuts. M'ha paregut molt bé l'explicació del que fumem, del que passa quan portem unes ulleres bones o unes roïnes, i està molt interessant. M'ha cridat l'atenció, per exemple, una teràpia que hi ha a través de l'aventura i de la natura. Me pareix que el que la natura no puga aconseguir, res podrà aconseguir-ho. Pues la salut, molt important, perquè la gent ens informem de moltes coses que no sabem, ni tenim idea. Com cada any, el centre de salut també ha eixit al carrer. Tenemos el programa de prevención de cáncer de mama, el programa de prevención de cáncer de cervix, programa de prevención de cáncer de colon y otros programas de promoción, como son el programa del tabaco. Tenemos también toda la información en relación a la anticoncepción y el programa de prevención de violencia de género. Traure la salut al carrer és una manera més informal d'apropar-la a la gent. La enfermería y desde la atención primaria se trabaja mucho lo que es la promoción y prevención de la salud. Així, a la fira troben també els futurs professionals. Este año vamos a hacer un taller de primeros auxilios porque la verdad es que es muy importante saber actuar en estos primeros momentos en los que puede ocurrir una emergencia. Muchas veces ocurren en situaciones o en lugares en los que no hay un profesional sanitario en el momento en el que ocurre, y que una persona esté formada o tenga unos mínimos conocimientos para saber actuar, pues puede salvar la vida de la persona o evitar consecuencias más graves. Elena és infermera i ha vingut a visitar la fira. Pues este model, per exemple, està molt complet, tenim el tòrax, es poden veure els dos pulmons, se poden llevar, normalment, com està el cor, el pulmó esquerre és molt més menudet, i així tenim el cor, que este en concret es pot obrir per veure les diferents vàlvules, la mitral i la tricúspide, que impedeixen que la sang faci el reflux cap enrere. La veritat és que és molt interessant que la gent es doni compte de lo important que és la salut, de on hem de invertir en salut, que és el millor que tenim en la vida, i que la gent contribuïsca i ajudi a tots els que puguem, associacions i tot el que puguem. L'activitat física és una part fonamental de la salut i a esta fira no ha faltat l'esport. És important mantenir el cos en moviment, però també la ment, i transmetre els coneixements a majors i sobretot als més menuts. Es han explicat el cos humà, es han explicat lo que si fumen, lo que les coses que se mengen de l'amoníac, o sea, estupendo. Perquè la salut comença amb ells.